fa 40 anys que estem treballant perquè els infants de tota la comarca doncs, creixin i es desenvolupin correctament i tinguin el màxim d'oportunitats possibles. Pep Puigdemont va posar ritme a la tarda de dissabte a les preses. Ho va fer amb un concert emmarcat dins dels actes de celebració dels 40 anys del servei SeriApp d'Integra. Amb l'espectacle Contem Cançons. Un concert de cançons que tenen història i històries que tenen cançó. Del repertori propi des de tota la vida, de fa 30 anys que faig animació infantil i concerts familiars, doncs una mica tot el repertori que he anat fent. Era un acte obert al públic i es va poder desenvolupar pràcticament sense restriccions, però estava pensat especialment per un motiu. Perquè ho puguin disfrutar les famílies i els nens atesos en el servei. Evidentment és un acte també obert al resta de la població, però molt especialment perquè hi puguin participar les famílies i els nens. Fa 40 anys que Integra tira endavant aquest servei d'atenció precoç als infants de 0 a 6 anys, amb alteració en el desenvolupament o risc de patir-ne. Fantàstic, diré molt a tots a l'hora picant de mans. Diré molt a tots a l'hora picant de mans. Diré molt a tots a l'hora picant de mans. I dir-me'l a tots alhora, què tal? Bé?